Vos he fet un vídeo per ensenyar-vos l'avió que estic pilotant. És una Diamond, una DA-20, és un avió petit d'ensenyament, arriba a uns 100 nusos i a 10.000 peus, però tot i així és divertit per pilotar. Així podeu veure els instruments de dues classes. Este soroll que se sé de fons és una bonança que estava sortint exactament en el moment que feia el vídeo. No sé si sortirà ara, crec que no surt en el vídeo. I aquí estic jo pujant a l'avió, pujant a l'avioneta. Ja ha passat la bonança, s'ha anat a volar. I així podeu veure la calor que feia esta desplaga, realment feia molta calor. Bueno, doncs això és l'avioneta, això són els instruments. Ja us ensenyaré un vídeo de l'avioneta volant. Este cap de setmana vaig a València, a l'aeroport de Requena, i ja us ensenyaré el vídeo.